Thank you.
Quan aixequeu la mà vol dir que està. Molt bé. Vale. Està. N'he pagut de bon dia avui. No? Bota. Vaja, ja en creien que sí. No. Temps. Moll. Molt bé, ja està bé. 2,22. Val. 2,10. 12 centímetres. Aquell que fa 2,10, hauries de posar el 2,22. 12 centímetres cap allà. Llavors, tirar el fil. Preparats, llestos, endavant. Algun altre deiador per aquí? Oh, this is just.